A nivell d'energia, doncs, estem creant una energètica pública dins de l'empresa pública d'aigües per accelerar la transició energètica. Hem ajudat a un polígon de Manresa a ser dels primers polígons de l'Estat a constituir-se en una cooperativa com a comunitat energètica i, per tant, aquesta és una de les vies per acabar tenint tots els equipaments, tant públics com també privats, amb autosuficiència. Una de les altres apostes grosses que tenim és que comencem un nou model de gestió de residus i passem a fer un porta a porta comercial, però també per activitats, centres educatius, etc., generalitzat per a les infraccions i contenidors tancats per a totes les famílies. I una de les altres apostes importants és la preservació i divulgació de l'anella verda de Manresa, que nosaltres entenem que és tot l'espai agroforestal que envolta el nucli urbà. Una de les prioritats que tenim com a govern és posar al centre de les polítiques municipals i també de la consciència ciutadana la biodiversitat. A les escoles, des de fa uns pocs anys, han començat a implicar-se en la conservació de la biodiversitat amb diversos projectes petitons, des de fer bosquets amb arbres i aromàtiques en alguns dels patis, que també serveixen, evidentment, de petit refugi climàtic i de zona verda i ombra on fer classes. Això ho hem fet amb l'escola Puig Berenguer, per exemple, o diverses escoles que s'han implicat en fer recollides de deixalles, o una escola que ha liderat un projecte nius per ubicar i geolocalitzar diverses nius d'espècies protegides a la ciutat, orenetes, falciots, ballesters. I el tema més destacat és aquella feina que estem fent tant Ajuntament com a escoles al Parc del Cardener. El Parc del Cardener és un parc molt gran que tenim a la ciutat, de gairebé 7 hectàrees, i al llarg dels últims 20 anys s'ha transformat des del que era una zona d'horts en zona inundable, barraques mig enrunades i abocaments de runes. Es va treure tot això, s'hi va fer una plantada massiva d'arbres, etc. I aquests últims anys hi hem donat aquest últim, diguéssim, salt qualitatiu, que és prioritzar la biodiversitat, tant en les estratègies de manteniment, els jardiners ja no van a segar-ho tot per igual periòdicament, sinó que hem designat que hi ha uns espais per a ús intensiu humà, ciutadà, uns espais mig-mig i uns espais que prioritzen la biodiversitat, on no es sega mai o gairebé gens i on estan naixent de forma espontània moltíssimes espècies d'herbes que amb les seves flors i grans de la llavors alimenten a molts insectes, etc., on també estan rebrotant en aquests últims anys o naixent. Han nascut ja un miler d'arbres de forma espontània que viuran molt millor que no pas qualsevol dels arbres que poguéssim plantar i, per tant, estem transformant una petita franja de bosc de ribera. En alguns trams ja esdevé un bosc considerable que és el lloc idoni perquè les escoles de la ciutat vagin a fer classe. I una de les activitats que fem específicament al Parc del Cardener, que obrim a totes les escoles, és una activitat d'anellament d'ocells. És una de les activitats més emotives perquè hi ha infants de totes les edats i de totes les condicions. Surten molts ocells que no s'havien imaginat mai que tinguéssim al costat de casa, perquè és realment al costat de casa. Transmetre la imatge de que a la ciutat, al costat de la ciutat, tenim un espai natural on gaudir de la natura, de la biodiversitat i d'aquesta riquesa de fauna, doncs és un missatge molt potent pels infants. És evident que el que hem fet està bé, estem satisfets, però queda molt per fer. El que dèiem abans, hem enverdit de moment un parell, 2 patis escolars, però tenim 13 escoles més per enverdir, per tant tenim molta feina a fer. Aquesta és una de les camps per córrer i l'altra és aprofundir en aquesta implicació
de les escoles, tant de primària com dels instituts, amb els temes de biodiversitat. I com que tenim projectes potents en relació a això al Parc del Cardener, també estem fent un projecte de revitalització en la concepció més anglesa de rewilding, de reassetjament, on estem transformant el que era un camp i una discoteca i el seu aparcament en un espai de natura per a la recerca científica feta també amb els centres de primària i sobretot de secundària per convertir un espai de 5 hectàrees en una aula de ciències naturals a l'aire lliure, on els infants i joves puguin dur a terme experiments, anar a fer seguiments de fauna, de flora, i on puguin anar veient com les gestions que farem aportant-hi ramats de grans herbívors de forma planificada per tal de maximitzar la biodiversitat, com això és capaç de revertir la situació actual de pèrdua de biodiversitat a bona part del país i també a Manresa.